què va l'obra? 7 maneres de ser Hamlet. L'obra reflexiona sobre el classicisme i la contemporània. És a dir, com un autor del seu... Perquè clar, ara deim en Shakespeare, vaig a veure en Shakespeare i tothom diu que m'he de posar, perquè antes en Shakespeare la gent, o sigui, el boc era obert, plovia, fang, pixats, gossos, gallines, gent fornicant, sortia el Shakespeare amb tota la companyia i no borratxos, els tiraven coses, no sé què, i tothom es pensa, no, és que sortia el Shakespeare a actuar i tothom, no, allà era un desastre, però un desastre, un ferum, la gent no es dutxava, es pixaven a les cantonades, els insultaven, això era una obra de Shakespeare d'aquell temps, perquè no li dirà Shakespeare, tu ets un clàssic, Shakespeare és un tio que escrivia per guanyar-se la vida, com fem tots. No és com un tipus que escriu per guanyar-se la vida al seu temps, com esdevé un clàssic i per què. L'obra fa una reflexió d'això. Com una obra i per què? No ho sap ningú. No ho sap ningú, perquè si ho sabia jo, perquè ara vosaltres imagineu, qui vos diu que d'aquí 100 anys jo no seré un clàssic? No? Podria ser perfectament i que la gent digui, no, d'aquí 50 anys digui, no, Pere Pairó, jo el vaig veure a la casa de gratis. I ara la gent als teatres nacionals de França, Bèlgica, paguen una fortuna per veure i se muden i tal. No, jo el vaig veure de gratis. Em va saludar a l'entrada, ell tallava les entrades. Era un clàssic. Perquè Shakespeare no és un tio que... Quan jo escrivia les parts, llavors com ho fa? Jo us explico. Això es fa, el que farem serà un recorregut per la història de 7 maneres d'interpretar un clàssic. 7 maneres, 7 diferents maneres, en diferents tècniques, i veureu que es manté al llarg del temps, això, no? O sigui,